Na Marina es prepara per entrar a la sala de nanosatèl·lits de l'empresa Open Cosmos. Fa 6 mesos que hi té una feina de responsabilitat. Per fer una missió espacial s'ha de construir un satèl·lit. Primer s'ha de dissenyar, després s'ha de fabricar, s'han de fer tests per provar que el satèl·lit va bé i després s'ha de llançar. Pues jo m'encarrego de mirar que tot aquest procés funcioni bé. Com a dona, és minoria. De fet, ja ho va ser a la seva promoció d'enginyeria aeroespacial, però tenia clar que allò li agradava. Utilitzar l'espai per fer ciència a la Terra, per veure com està evolucionant la Terra, això sí que m'ho pareixia molt interessant. El bot puede recoger toda esa información. Na Marisa lidera un equip expert en intel·ligència artificial, una feina, la relacionada amb la informàtica, que se sol associar més als homes. És difícil, al comienzo, si eres minoria, pues que te escuchen, ¿no? Y hay mucha... Yo sí he notado en programadoras jóvenes que hay mucha inseguridad. Es veuen més dones en la branca biològica, sanitària o mediambiental, com Marta Marcos, professora de física i investigadora de l'IMEDEA. Hi ha dones que acaben les carreres de física, de matemàtiques i de ciències en general, però no n'hi ha tantes dones que arriben a una posició acadèmica rellevant. Això vol dir que hi ha diferències pel camí. Hi ha dones que es queden pel camí. La maternitat, diu, és el que frena moltes vegades la carrera de les dones en el món de la ciència. Elles continuen assumint més responsabilitat familiar. I això impedeix, de certa manera, que tinguin les mateixes condicions després per accedir a una plaça fixa de professor o d'investigador. En el cas d'una carrera científica, nosaltres ens vam valorant, per exemple, per publicacions científiques o per projectes de recerca. Clar, en aquests moments en què tens una aturada, aquests mesos no els podràs recuperar a nivell de producció. Per tant, és una aturada que se veurà reflectida a la carrera. Moltes fites encara per assolir la igualtat d'oportunitat de les dones en el món de la ciència.